Continuem amb la 50a edició de la Fira del Llibre de València i ha arribat el moment de presentar Tot el que tinc per ballar amb tu, d'Elvira Cambrils, que ha estat publicat per Edicions del Bullent. Elvira, benvinguda. Gràcies. Tot el que tinc per a ballar amb tu. Sí. Moltes coses tens? Sí, tinc moltes coses, però sobretot en tinc dos. Aquella que compartisc amb tots els éssers humans, que és la raó i la passió. Bé, per a ballar amb tu. Amb tu amb qui? Amb tu, estimada vida, naturalment. I com se porta? Se pot arribar a un punt d'equilibri entre la raó i la passió? Jo crec que sí. Jo crec que l'equilibri és sempre un poc dins del desequilibri. Però som capaços d'anar equilibrant una cosa i una altra, fugint, escapant, tornant, i així anar reconduint contínuament. Jo crec que la vida humana és... troba l'equilibri dins del desequilibri continu. I per què la gent se deixa portar massa per les passions i no agarra el que té de formatiu les passions? Exactament. Jo crec que a la gent li falta educació, educació sentimental, educació emocional, li falta reflexió. La gent es deixa dur massa per el que sempre s'ha fet, pel que fa la gent, i tanmateix, ahí està el seu error, perquè quan la vida és una oportunitat no pots deixar-lo a l'atzar. No pot deixar-ho anar bandejant d'ací cap allà. Anem a parlar del que contes en el llibre. Quin és l'argument del llibre Fins on se puga contar? Sí, mira, és una història de búsqueda de la felicitat, que és la història que ens caracteritza a tots els humans. En un moment determinat, la protagonista se sent abatuda, se sent bandejada per la vida, se sent sola, i l'atzar i la seva força de voluntat la duen a intentar reconduir la seva vida i ho aconsegueix. Però ho aconsegueix gràcies a la voluntat, gràcies a la reflexió i gràcies al seu desig de voler continuar endavant. És una història d'estiu, és una aventura, és un llibre de viatge que conté reflexió filosòfica. Però la filosofia va unida a la vida com no pot ser d'altra manera, perquè la filosofia naix del desig dels humans de qüestionar-nos el nostre viure, el nostre estar. I de respondre a preguntes. De respondre a allò que ens caracteritza a tots, no? Les inquietuds tan humanes. I per tant, en aquesta novel·la jo he volgut fer això. Una novel·la fresca d'aventures, aventures d'estiu, de búsqueda de la felicitat. Però mitologia. La mitologia no està massa present, tot i que és el leitmotiv, perquè tot el que tinc per ballar amb tu és una recreació del mite d'Anna i Perseu. La qual cosa no significa que el lector hagi de saber res de mitologia ni entendre el mite. Però és que els mites grecs ho conten tot i tan bé que nosaltres, els que vivim avui en dia, només fent noves lectures d'aquells mites ja no tenim bastant temps per anar contant-ho, no? I per això en aquest llibre és una recreació, una visió del mite d'Anna i Perseu, però portat al moment actual i que no deixa de ser els obstacles que ens trobem cadascú en el nostre viure, la fragilitat que acompanya la vida, el dolor, la desesperació, la mort, els problemes, i que tanmateix nosaltres, les criatures humanes, podem, som capaços de remuntar, però sempre i quan siguem capaços de fer servir allò que ens caracteritza, allò que tenim, que és la capacitat racional. Eres professora de filosofia. Per què la filosofia ha estat ja tan arraconada des de l'ensenyament? Jo crec que la filosofia està tan arraconada perquè no interessa. Vivim en un escenari... No volen una societat que pensa? No, no, no. Que raona, que siga crítica? No, no, no volem. Vivim en pseudodemocràcies en les que el pensament crític i lliure és un obstacle. I aleshores la filosofia, si es caracteritza per alguna cosa, més enllà de corrents i tendències, és per convidar l'individu a ser autònom i a ser crític. I individus autònoms i crítics són molestos, molesten. I tanmateix la filosofia és allò que a les persones normals i corrents ens fa tantíssima falta. Recuperar les idees que han sigut els temes principals de tota la filosofia des dels grecs fins ara és allò que ens permet salvar-nos com a humans. Per contra, deixar-nos dur pel vent de dalt, deixar-nos arrossegar pel corrent d'on van tots, ahí sí que tenim la pròpia perdició i el renunciar a la felicitat. No tens ningú alumne que et digui ensenya'm a pensar? Naturalment que sí. És que la meva feina és això. La meva feina és ensenyar a pensar. La filosofia ensenya a pensar. Si jo fos professor d'educació física, ensenyaria a agilitzar el cos i els músculs. Però com a professor de filosofia, que per cert no ho soc des de febrer perquè m'he jubilat, la meva feina consisteix... Però sempre seràs professora de filosofia. Sempre ho seré. Sempre ho seré.
La meva activitat consisteix exactament en que els meus alumnes aprenguin a pensar per si mateixos. La filosofia no és allò obscura, però propi de ments privilegiades, com veureu els lectors en el llibre. És propi de qualsevol individu, de qualsevol ésser humà. És que depèn d'aquest missatge, que la filosofia que és tot el que tinc per a ballar amb tu. Una novel·la de reflexió, una novel·la de raons, una novel·la d'emocions i una novel·la per a gaudir de la literatura i de la filosofia. Elvira, moltes gràcies per haver compartit els minuts amb nosaltres. Gràcies a tu, ha estat un plaer.